L'adolescència és una etapa marcada pels canvis psicològics i hormonals que sovint també l'acompanya l'abandonament de l'activitat esportiva. Avui us parlem sobre quines són les preocupacions que fan trontollar els hàbits esportius dels joves i què podem fer per ajudar-los. Ens acompanyeu? La pressió dels estudis, un entrenador inadequat o el despertar sexual són alguns dels factors que porten a molts nois i noies a voler deixar de practicar esport durant l'adolescència per dedicar el seu temps i els seus esforços a altres fites. Per entendre les raons que porten als joves a abandonar l'activitat física i saber com podem ajudar-los a continuar, avui ens trobem amb la psicòloga de l'esport, Elvira Nadal. L'adolescència és una etapa molt complicada de la vida on es creen molts conflictes i interessos. És un moment sobre els 12 a 13 anys on els joves es troben ja molts canvis a nivell hormonal, a nivell físic, a nivell psicològic. Si no tenim molt clar què és el que volem potenciar amb aquell esport, fàcilment deixaran de fer aquell esport. L'esport ha de ser divertit. Si no s'ho passen molt bé, igual que qualsevol de nosaltres en qualsevol activitat, deixem de fer allò. Un altre és que hauria de ser que el noi pugui escollir quin esport vol fer. Després la pressió. Avui en dia tenim molta pressió perquè cada vegada anem més a l'excel·lència, a la competitivitat. Això ens passa a la vida en general, però sobretot en el món esportiu també. I llavors, potser un nen juga a futbol per passar-s'ho bé, però no vol anar a fer cap campionat. Llavors, en aquest moment, també hem de tenir molt clar quins són per què volem fer aquella activitat, quins són els objectius d'aquella activitat. I després també hi ha un motiu important, que és que si fins ara els nostres líders, les nostres persones de referència han estat els nostres pares, en aquest moment passen a ser els companys i els amics. Llavors, si nosaltres aconseguim fer aquests esports amb els nostres amics, si ens ho passem bé, serà molt més fàcil que continuem practicant aquell esport. Quan un noi ha anat a fer un partit d'alguna cosa i torna a casa, els pares em poden preguntar dues coses. Una, si us ha passat bé, la segona, si ha guanyat o si ha perdut. En aquesta etapa és molt important que ens centrem molt més en l'aprenentatge que no tant en el resultat. Avui hem après que per tal que els joves es mantinguin actius, cal que vegin l'esport com una diversió. Que siguin ells mateixos els que escullin l'esport que volen practicar i que els ensenyem a valorar més l'aprenentatge que el resultat final. Això és tot. Fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.